Sí. Bon dia, presidenta, diputats, diputades. Encorsetats a l'estat espanyol, mai podrem garantir el dret a un sostre digne, a construir un projecte de vida comú i a teixir complicitats amb l'entorn. Sense sobirania en diners ni en lleis, no podrem garantir aquest dret. Ens calen partides pressupostàries adequades i avui no les tenim. No les tenim per l'espoli històric fiscal que venim patint, perquè els pressupostos generals de l'Estat són un absolut despropòsit. No és que els diners no hi siguin, sinó que es destinen a coses absolutament innecessàries i que només fan que apuntalar el règim del 78, Casa Reial, despesa militar. L'exemple més gràfic el trobem fa un escàs mes, quan el rei i la ministra de Defensa pontificaven la inauguració d'un submarí que ha costat més de 4.000 milions d'euros. Saben quin és el pressupost de la Generalitat de Catalunya en habitatge? Saben quants anys de pressupost són aquests 4.000 milions d'euros amb un submarí per garantir la independència estratègica del país? Tenim un problema, que no tenim diners. Per tant, l'exercici i la garantia d'aquest dret passa per tenir un finançament propi. A part, no tenim capacitat legislativa. El grup dels comuns ens recordava que Catalunya té competència en habitatge, i tant, tenim competència en habitatge, en urbanisme, en ordenació del territori. Però resulta que la configuració del dret de la propietat la fan uns altres, i la fa la Constitució espanyola i la fa el Tribunal Constitucional. I la nostra competència habitatge ens serveix tan poc que ni podem fer una llei de contenció de rentes. Llei que hem fet, però que d'aquí res serà expulsada de l'ordenament jurídic per part del guardià de les essències del Tribunal Constitucional. No tenim capacitat legislativa tampoc per intervenir en processos judicials on es veuen els desnonaments. Tenim tan poca capacitat legislativa que només podem intentar fer protocols per com fem els llançaments, o que inclús aquí es legisla per fer requisits d'admissibilitat de demandes i després queden totalment noquejades per acords no jurisdiccionals del TCJ. Per tant, de capacitat legislativa no en tenim ni una en matèria d'habitatge, o la que tenim és molt reduïda. Tampoc tenim capacitat legislativa per impactar en els fons voltors, ni amb les SOCIMIS, ni amb la SICAP. Qui tenia competència legislativa en aquest àmbit és l'estat espanyol, que no ha fet cap llei, a diferència d'altres estats que de lleis n'han fet per regular això. I no només no ha fet cap llei, sinó que el que ha fet sí que ha sigut tocar normativa tributària precisament per fer unes exempcions a impostos de societats i reduir tipus impositius a 1%. Tot són prerrogatives. I l'exemple més clar el trobem amb la Sareb, el millor exemple. L'Eurostat acaba de dir que el deute de la Sareb puja fins a 34.000 milions d'euros. Això és una absoluta bestiesa. El règim del 78 ha tornat a intervenir perquè tots aquells habitatges de bancs i caixes, d'aquests actius que tenien les entitats bancàries, que podien formar part d'un parc públic d'habitatges potents, anessin a ser gestionats pels de sempre, per CaixaBank, Santander, Sabadell i les seves immobiliàries afins. No podem continuar amb aquest escenari. Si el problema de l'habitatge és una cosa estructural, hem de canviar el marc. I per nosaltres, canviar el marc només passa per fer efectiu un dret, que és el dret a l'autodeterminació. Però ara ja ens posem més a curt termini i ens fixem la configuració del nou govern que va tenir lloc fa escassos dies. No ens agrada massa, no ens sona massa bé aquest nom d'aquesta nova conselleria de polítiques digitals, infraestructures i agenda urbana. Ja ha caigut del nom ordenació del territori i urbanisme, i sense un bon urbanisme i una bona ordenació no tindrem polítiques públiques d'habitatge potents. De lo sectorial, de la infraestructura, no podem anar a lo transversal. I, per tant, el que agraïm és que reconsiderin la configuració d'aquesta conselleria, senyor Puigneró, i posin, sisplau, el focus en l'ordenació i en l'urbanisme. Hem de canviar la manera com hem vingut fent l'habitatge fins ara, senyor Puigneró. Hem de partir de sempre anar donant resposta immediata des de l'extraordinària i urgent necessitat i no des de la perspectiva de futur. Hem d'abandonar ja d'una vegada per totes la lògica dels ajuts ordinaris al pagament, de les polítiques d'emergència, dels programes com reallotgem, que poden tenir molt bones voluntats, però que el que passa és que no deixen de ser transferències de diners
públics a mans privades. Sisplau, ja ataquem de forma estructural el problema, i per atacar estructuralment el problema hem de fer canvis a la legislació territorial i urbanística que deixin de banda una idea, i la idea és que el territori és un bé de mercat o que l'habitatge és un bé de mercat. A mi me sap greu perquè vostè en la seva intervenció precisament ha reiterat la idea que l'habitatge és un bé de mercat, i al mateix temps ens deia, però sí que és veritat que hi ha hagut uns canvis i s'ha d'entendre la cosa diferent. Pues, o canviem des del minut zero de paradigma o no ens en sortirem. I no cal construir, cal decréixer i cal contenció. Per tant, també exigim que actuacions com àrees residencials estratègiques que es fan al Prat de Llobregat, que afecten espais agraris amb grans valors a nivell de flora, fauna, es deixin de banda, perquè a més es fan aquestes actuacions agafant, no, la cantarella de perquè cal BPO, i són en el fons una excusa per depravar més territori. Hem de posar fre també a l'aprovació d'aquests plans directors urbanístics macros que depreden territori i que només busquen finalitats turístiques, recreatives i logístiques. Per què apostem nosaltres de la CUP? Doncs per un parc públic d'habitatges potent que avui no tenim. Un parc potent d'habitatges que la llei del 2007, aquesta llei per l'habitatge que va costar tant temps de fer, ja deia que era un mandat important. Això era el 2017, som el 2021 i encara no tenim aquest parc d'habitatge potent. I el senyor Puigneró deia, no, això és una cosa de país, no hem de fer soroll. Escolti'm, però és que aquí sort que hi ha gent que fa soroll, sort que els moviments socials fan soroll, perquè és que si no, no es faria absolutament res i es prioritzaria aquesta agenda neoliberal que té les coses molt clares, que és que quan no es fa res, el mercat actua. I si el mercat actua, sempre és en benefici dels mateixos. Avui, el parc públic de la Generalitat en matèria d'habitatge és de 24.000 habitatges, 18.000 que va fer l'Incasòl i els altres que venen de pisos cedits, i aquests números són manifestament insuficients. I per què necessitem un parc públic més gran? Perquè nosaltres entenem que aquesta és la manera de frenar l'escalada de preus. Si tenim un parc públic potent, podem fer baixar preus. I, repeteixo, per fer aquest parc públic potent no cal que construïm més. El que cal és que passem totes aquestes carteres d'immobles que estan en SICAPs, en SOCIMIS, en fons d'inversió, que les recuperem i les portem en aquest parc públic. També que aquests pisos turístics que han aflorat a les ciutats de forma descontrolada, doncs es paralitzin. No poden existir pisos turístics si prèviament no hem resolt les problemàtiques amb temes d'habitatges. I per què cal rehabilitar i no construir? Doncs perquè el parc residencial el tenim molt envellit i té, la majoria, el 80% del parc, té les qualificacions energètiques amb les lletres més dolentes. Per tant, hem de gastar molts diners en rehabilitació. I ara, dels fons europeus, baixaran molts diners. Diuen que 5.800 milions d'euros a repartir entre les comunitats autònomes. Sabem que va haver-hi una reunió, sembla ser, entre comunitats autònomes, i que a Catalunya ja tenim aquesta xifra que potser ens toca. A mi m'ha semblat que vostè deia que serien 600 milions d'euros, no sé si ho he entès bé. En qualsevol cas, permetin que els hi traslladi el nostre recel a que, novament, aquests diners, perquè ja és una constant, no? Rescat de la banca, a Sareb, tenim por que aquests diners, novament, vagin als de sempre i que, precisament, aquests diners per la rehabilitació serveixin per arreglar i fer una posada al dia de tot el paquet d'immobles de fons voltors. També cal rehabilitar perquè construir suposa CO2, 40% de gasos d'efecte hivernacle, i no ens podem permetre més l'emissió de tots aquests gasos. Per tant, canviem lògiques, no fem habitatges allà on es creu que hi haurà plusvàlues, sinó que fem-lo a través de polítiques territorials, a través de plans sectorials, els que també feien referència als comuns. També hem de fer la nostra pròpia llei del sòl,
Hem de configurar nosaltres, exercir sobirania i configurar nosaltres el nostre dret de propietat, fer una bona refosa d'ordenació del territori i urbanisme, també fer una llei hipotecària catalana pròpia, per què no, i començar a consolidar una agenda legislativa que sigui potent.